Hola, bon dia i benvinguts tots i totes a Som Rondalla, a la jornada sobre etnopoètica i narració oral que per tercera vegada organitzem des de la Biblioteca de l'Etno Museu Valencià d'Etnologia. Encara no estem tots, però és l'hora que toca començar, 9:30, i sinó que ara comencem. I jo vaig a començar per la part logística, que seria l'última cosa, però és que aquest edifici té un perill, i és que no sabem mai qui entra ací si es pot perdre, perquè és superfàcil. Aleshores, necessite contar-vos quatre cosetes abans d'explicar-vos què anem a fer avui ací. Dins de la bolseta que vos hem donat teniu una carpeta amb el iaio del ditet, que enguany s'ha modernitzat moltíssim, amb instruccions. Instruccions per a connectar-vos a la wifi, que d'això tampoc heu de perdre-vos, i avui gastarem l'etiqueta Som Rondalla per si voleu contar alguna cosa. Val? Per altra banda, també teniu ahí tots els tallers i on va ser cadascun d'ells. El perill que té aquest edifici és que ja se convertirà en una llegenda urbana, que n'hi ha un forat negre que se traga els assistents a les jornades perquè mai trobem els llocs on hem d'anar. Però de matí no n'hi haurà perill. Anem a estar ací en aquesta sala o anem a estar en el pati 1, que és Isint a la dreta, on hi anirem a esmorzar, que tot el món té cafè i picadeta per esmorzar, i si no se n'aneu fora, per favor. En el pati 1 també dinarem la gent que ha reservat taula per a dinar. I de vesprada, això sí, intenteu estar a les 4 menys 5 en el mateix pati 1, i si no cadascú se n'anirem en algun responsable del grup, perquè després qui vinga tard, igual, segur que acaba perdent-se. Però serà tot un repte. De fet, vos regalem un sky room amb una jornada. Doncs jo estic ací, junt al Modena Francesc i junt a Tània Muñoz, que són les coordinadores d'esta jornada. Les tres jo crec que fem un grup de manifesteres de Som Rondalla des de ja fa un temps i estem molt contentes d'haver tornat després d'una pandèmia, que esperem que s'hagi acabat. No? I la pandèmia també ens ha regalat molts memes, moltes llegendes, molts rumors. Aleshores hem decidit renovar Som Rondalla gràcies a totes aquestes coses. Jo crec que no tinc res més a dir, més que gràcies per estar ací, gràcies a l'equip de la Biblioteca de l'Etno que està per ahí fent moltes coses, gràcies a vosaltres dos i a tots els que avui, tant els ponents de matí com els talleristes de la vesprada, ens van ensenyar moltes coses. Aleshores, ara vos passe. Bon dia, molt breument vos diré per què Tània i jo doncs estem ací. I bàsicament és perquè nosaltres som narradores orals, ens dediquem a contar i havíem trobat que hi havia una mancança de comunicació entre la gent que ens dediquem a contar i tota la investigació que es fa a l'acadèmia i en altres sectors. Aleshores, vam buscar la manera i si algú vol fer alguna cosa, doncs ha de buscar Amparo Pons, siga el que siga, i a la Biblioteca de l'Etno, i la veritat que ahir vam trobar no només respostes, sinó casa. I estem molt contentes i agraïdes, no només nosaltres, sinó tot el col·lectiu de narradores i narradors, perquè trobem que just en el lloc on s'ha de conservar tota la tradició oral nostra, doncs és un lloc que no mira enrere, no? L'etnologia passada, sinó que mira el present i mira el futur. I enguany doncs hem volgut mirar al present, perquè això del que anem a parlar crec que és present. Només volia dir-vos això perquè ubicàreu un poc, no? Què fem nosaltres ací i d'on Som Rondalla. Bàsicament és d'esta idea de trobar punts de comunicació entre altres sectors, sobretot l'acadèmic i les narradores i narradors. I el que és molt curiós i del que estic molt contenta és que quan diem això a l'acadèmia ens diuen no, i a nosaltres també ens va molt bé que ens digueu vosaltres coses. I sí que sembla que això que fem fins i tot és important, Tània, no? Hola, bon dia. Doncs a mi em toca, soc Tània, i vos parlaré breument del tema d'enguany, no? Del tema del Som Rondalla d'enguany. Aquesta jornada, en realitat, és un espai de trobada per a totes aquelles persones que d'alguna o altra manera s'interessen per aquell art o per aquella manera de comunicar-se artísticament. És la qüestió de quan diem o expressem alguna cosa que volem dir, però no podem dir-ho directament, aleshores hem de trobar una manera artística, ser creatius, per a poder expressar-nos. I això és una cosa que ens acompanya a la humanitat des del principi dels temps. Bé, jo no estava allà al principi dels temps, però se suposa que sí, que la cosa va de llarg. Aquestes històries han sigut una manera que nosaltres hem trobat per a expressar-nos, no? Per a poder ensenyar, per a moltes coses en realitat.
I el que passa és que el món ha canviat molt, no? Hem canviat molt. I els he mirat sense voler i s'han posat elles a fer coses. Sí, fins i tot el iaio ha canviat molt. Les històries que contem ja no són les mateixes, no? O això sembla. Però la necessitat que tenim de contar, de contar-nos a nosaltres mateixos, de contar i entendre el món, i aquesta necessitat sembla que encara continua present. I això és en realitat el tema d'aquestes jornades. És a dir, tenim unes noves manifestacions d'aquest art verbal, d'aquesta manera de comunicar-nos artísticament, i volem parlar d'elles, perquè si no al final sembla que ja siguem narradors orals o bibliotecaris, quan parlem de folklore o parlem d'etnopoètica ens quedem sempre amb el conte popular, amb la llegenda, que els contes estan molt bé, ara que ningú no m'agafa malament, que a mi m'encanten els contes, però hi ha alguna altra cosa més? Sí, i això és una cosa emocionant, perquè això està passant. No hem d'anar ni a la biblioteca, inclús quan estem, no?, mirant el nostre mòbil i veiem un mem i vaig a enviar-li a la meva cosina perquè això li encantarà. No? Sense voler, sense saber, estem sent part, no?, d'aquest folklore. I això és molt emocionant. Ja no som una cosa de vaig a llegir un llibre, no, és que ara mateix aquí està passant. I res més, aquesta és la idea, poder reflexionar, poder compartir, saber què està passant en aquests moments, com ens estem comunicant artísticament, com ha evolucionat això, i ho farem de diferents maneres. Hem convidat a dues persones que en saben molt sobre el tema, que ens explicaran des del punt de vista un poc acadèmic-científic, però no avorrit, no interessant, no vull posar-los ara tampoc en el paper tal. Després tindrem una taula rodona, sense taula i sense que siga rodona, però un poc així, per a compartir l'experiència d'artistes que es dediquen realment a aquesta cosa que és la comunicació artística, no? Per a parlar en ells de què és el que fan. Abans em deien, però de què xerrarem? Bueno, ja trobarem. I després, esta vesprada, anem a practicar això de comunicar-nos artísticament, no? Perquè hi ha una cosa emocionant, que és que tots i totes podem fer-ho. Ja sigues un professional, ja sigues que ets bibliotecari, professor, una persona que ha vingut i s'ha colat perquè anava a una altra activitat, no passa res. Si us voleu quedar, esteu convidats. Però, dit tot això, no sé si realment la cosa queda molt clara o no. No. Vale. I per si no ha quedat molt clar de què va el tema, millor que explicar-ho és contar-ho. Així que vos deixem amb una persona que vos contarà la cosa. Sí. Bon dia, benvingudes i benvinguts a totes i a tots. Fa uns quants anys va morir un dels últims típics i autèntics botiguers comerciants d'ací, de Ciutat Vella. Al seu enterrament van assistir els familiars, els pocs amics que quedaven vius i alguns veïns dels pocs que resistissin a viure en el centre històric i algunes autoritats menors, sobretot membres de la Càmera del Comerç, perquè fins a la seva jubilació ell havia sigut un dels membres destacats. Una volta es va jubilar ja no perquè ho va abandonar tot. La botiga la va haver de traspassar perquè els seus fills no volien fer-se encàrrec i la seva botiga doncs, va ser una botiga de carcasses de mòbil, de vapeo, d'una pastisseria de moda, de souvenirs, i passar per aquests carrers doncs, ja no li feia ninguna gràcia. Però fins a la seva jubilació va ser un dels membres més destacats de la Cambra de Comerç, sobretot des que havia heretat el seu negoci. Perquè fins a aquest moment estava el pare, els germans majors, que opinaven, per una volta ell era el propietari del negoci i va entrar en la directiva de la Junta de la Cambra de Comerç. Abans de heretar el negoci, ell ja sabia que anava a heretar-lo, perquè els seus germans majors no volien saber res. Uno era metge, tenia la seva clínica, l'altre havia fet enginyeria, vivia als Estats Units, bueno. Així que quan va morir el pare, ell li va pagar als germans el pare que es tocava de l'herència i es va quedar ell a soles. De tot, encara, això, ell abans d'aquest moment ja prenia decisions, perquè son pare, des que es va casar, a poc va anar deixant-li el terreny. Bueno, quan es va casar, ell es va casar amb una persona de la qual no estava enamorat. Ell s'havia enamorat d'una dependenta d'una botigueta que estava al costat, però quan va arribar el moment, el pare li va dir
Mira, en la vida pots tindre molt bones amigues, això és cosa teua, però el matrimoni és una altra cosa. El matrimoni és el teu. Així que per al matrimoni millor amb la filla d'un dels nostres distribuïdors i així, juntant distribució i venda, doncs el negoci doncs serà més potent, més contundent, més sòlid. I ell li va fer cas. Com sempre, li havia fet cas al seu pare. No com els germans majors, que sempre estaven discutint i discutint amb els pares i al final, sí, sí, eren els seus germans. Ella, al contrari, sempre li feia cas, sempre, sempre, també, en això del matrimoni. De fet, els pares a ell sempre l'havien tractat de manera diferent. Mentre que els germans majors van estudiar per als escolaris, a ell l'havien portat a la casa dels obrers, de Sant Vicent Ferrer, allà en el carrer Cavallers. I quan va saber un poquet de lletra i fer quatre contes, el van traure de l'escola i al negoci familiar. De fet, ell, en la seva adolescència i els primers anys de joventut, va dubtar si realment era fill dels seus pares. Però quan ho va comentar a la casa, el pare això ho va cegar de sota arrel. I ell doncs, no va investigar més, i menys mal. Perquè si haguera investigat, s'haguera enterat que realment no era fill d'aquella família. Ell havia nascut en un poblet de Terol, de l'interior de Terol, molt xicotet, una família molt pobra, com totes de l'època, que sempre estaven doncs, desitjant que passara alguna cosa per al futur dels seus fills. I en una d'aquestes va passar un mercader per aquell poblet i en sentir-los es va dir que ell coneixia una família a València que volia un xiquet de les seues característiques. En aquesta època tenia 3 o 4 anyets i semblava que estava sa. Però hi havia dues condicions. La primera és que la família de Terol no podia saber a quina família de València havia portat el seu fill. I la família de València no volia saber de quin poble venia el xiquet. I la segona condició és que li tenien que pagar les despeses del viatge de Terol a València, que en aquella època podien ser 2 o 3 dies, i més amb un xiquet. I després, doncs, ja quan li cobraria els diners a la família, tornaria pel poble i els tornaria els diners. Clar, la família es va quedar sense saber què fer. Era una possibilitat, era futur per al seu fill, però era desfer-se d'un fill per a sempre més. Hem de pensar que en aquell temps les coses eren diferents. Els xiquets morien molt i la gent se desfeia dels xiquets d'una altra manera. Encara i tot es va costar, però van dir que sí. La sort havia tocat a la seva porta. Així que van arreplegar el poc que tenien, van demanar una cosa de préstec als veïns i van tancar el tracte amb aquell mercader. Per a que el xiquet va ser convençut, li van dir que a València hi havia un pardalot màgic que molt poques persones el podien veure i que aquest home anava a portar-lo per a que el xiquet el vegera. I així pues, el van convèncer. Durant el viatge pues, el mercader li parlava d'històries màgiques d'aquell pardal, el pardalot de València, el pardalot de València. Quan van arribar així, va deixar el carro a l'altra banda del riu, en l'alqueria d'un amic, van creuar pel pont de Serrans i van entrar en tot el laberint dels carrerons de València fins que van arribar davant de la llotja, just entre la llotja i l'església dels Sant Joans, on hi havia tots aquells semisòtans plens d'artesans, bueno, el verdader nucli comercial de València en aquell temps, entre la plaça Redona i tot això. Es van posar al mig exacte entre la llotja i l'església de Sant Joans i el mercader li va dir, mira, ahí està el pardalot. El pardalot era la veleta de la cúpula gran del mercat central, una espècie de papagai metàl·lic, molt bonic, molt, molt modernista total, en ple de colorins que en la llum del sol pues, donava una imatge fantàstica. I el xiquet es va quedar ahí tot encandilat. I quan es va girar, el mercader, aquell home, havia desaparegut. El xiquet comença a plorar. I el xiquet, què te passa, xiquet, què te passa? Li passava en una llengua que ell no entenia. I cada volta plorava més, i van dir, un altre xiquet abandonat, un altre xiquet abandonat. Perquè en aquells anys, des de finals del segle XIX, ja passava que venien a la zona central de València i abandonaven els xiquets a la sort, esperant que tingueren bona sort. La majoria d'ells s'acabaven així, on estem nosaltres ara, en la beneficència. La majoria no arribaven als 10 anys. Algú que tenia sort pues, venia una família i l'adoptava, però n'eren pocs perquè quan tenien més de 5 o 6 anys pues, ja no es volien. En canvi, aquest xiquet va tenir molta sort, perquè estava plorant en mitjan del carrer i tot el món, i Déu a les guàrdies, que Déu a les guàrdies, un xiquet abandonat. Però hi havia un botiguer, que tenia una botigueta allí proper, que ja feia uns quants mesos sabia que els seus fills no volia saber res del seu negoci. Un volia ser metge i l'altre volia ser enginyera. I li havien deixat clar que no era dedicar la vida
d'estar tot el dia a la botiga, les nits, cap de setmana. Així que quan el botiguer va escoltar que un xiquet havia estat abandonat, va anar corrents, va veure que complia les condicions que li venien bé, va dir, no està abandonat, és de la meva família. I abans que arribaren les autoritats, se'l va portar a la botiga. Va fer la paperassa, suposa que era fàcil en aquella època, i el va adoptar. El va adoptar i el va dissenyar com l'hereu del seu negoci familiar. I d'aquesta manera, aquella família de Terol, sense saber-ho, perquè el mercader mai va tornar per aquelles terres, doncs el seu somni es va complir d'una manera totalment estranya, que no era l'habitual. Igual com un dia passa molt que hi ha moltes famílies que s'endeuten fins el que no tenen per tal de poder aconseguir per als seus fills una plaça en una pastera que puga creuar el Mediterrani.